La senyora vella que passa pel carrer, però no és la llengua de comunicació habitualment. Què hi feuen aquí? Ajudem-lo Caragola a Les famílies tenien vergonya que els fills parlessin en alguerès perquè la llengua oficial era l'italià i doncs a l'escola se parlava l'italià i per això han deixat els pares mateixos de parlar alguerès amb els fills. La famiglia va amb la llengua que té avui, come sempre, però avui més que mai, que té potència econòmica i avui l'alguerès no té potencialitat econòmica, això és claríssim. La famiglia anche all'Algher, primer de prendere il problema della lingua, il problema principale è la faena, il lavoro. E anche non ha, perché siamo 45.000 abitanti, il 45% sono disoccupati, non tenen lavoro. E per això l'estiu treballen 3 mesos amb el turisme e els altres mesos dell'anno emigregen a fora, a Londra, a Alemanya e tot això. Per això no estan pensant al fet d'apprendere la llengua, el que és la llengua catalana. Tradicionalment, l'Alguer també ha viscut del mar, concretament de la llagosta, que s'exporta als millors restaurants. En Miquel és pescador de tota la vida. Avui ha fet una dura jornada de 3 de la matinada fins a migdia. La llagosta d'Alguer, la millor llagosta de tota l'Europa. Ja s'ha venit. El corall és un element constant en la història de l'Alguer. El trobem a l'escut de la ciutat i en nombroses botigues. Es reconeix fàcilment pel seu color vermell fosc, també anomenat moro de Sardenya. Els artesans destaquen la seva qualitat per les seves condicions de compactesa i la seva ductilitat a l'hora de treballar-lo. Mentre per il coral tenim de treballar en base a allò che ci dona il ramo, l'oro ci dona un po' di soddisfazione, cioè una micarella di coral montata insieme a l'oro può dare un risultato bellissimo, pure creare un gioiello veramente di prima qualità. Feu attenzione, ascoltau, i cittadini della Sardegna, di tutta la Sardegna, non arrivano a 2 milioni, sono 1.800.000, mentre tenim 4 milioni di ovelle. Pensau, una famiglia conosciuta, soprattutto all'Alguer, è la famiglia Martinelli, che è una delle poche famiglie, io credo che sia l'unica famiglia all'Alguer, che lavora amb la pastura, amb les ovelles. Aquesta família intenta mantenir viva la llengua algueresa i conservar les tradicions més antigues. Avui és un dia especial. Es reuneixen per celebrar una festa típica que consisteix a esquilar les ovelles, el que ells diuen tundir. Volen evitar que amb el temps la tradició es perdi. A poc s'està també perdent, perquè ara hi ha sistemes nous de fer les coses. Hi ha màquines noves, van molt ràpid, no... Vosaltres vos agrada conservar això encara i ho fem. Per vosaltres i pels amics i per tot. Mentre uns són al camp, l'altra meitat de la família prepara un multitudinari dinar. Entre familiars i amics són més d'un centenar. Aleshores, aquest és un plat típic de la Sardenya, de la nostra illa. Es diu gnocchi. A gnocchetti nosaltres hi diem en alguerès. I venen condits amb una banya feta de tomaca i d'embotit. I després venen condits amb molt formatge sard que fem nosaltres aquí. Alguns membres de la família coneixen Barcelona. La Victòria hi va anar fa 3 anys. Era come essere in casa, perché parlava l'algarès e trovavo persone che parlavano il català, però non si comprendevano bene. Ara a l'Alguer se comença un'altra vegada a parlare l'algarès. Ara esperem que amb aquesta nova llei damunt del bilinguisme, che l'insegnamento dell'algarès alle scuole sarà facoltativo al si spera di poter andare avanti. L'importante è che si parli. Mananta i camí de Vaivel, trobé-les demorando acollint el Junivel. Amics de Junivel, Hi havia un animal, corri senyora Calmine i fuggi l'upardal. Teniu aquesta tarda una sorpresa, l'alcalde del poble de l'Alguer, l'alcalde nostre, mos té di ricevere questa tarda all'Ajuntament. E generalmente è solito, quando vengono i catalani di sempre, che mos convidi al municipi l'alcalde perché vuol parlare amb nosaltres, amb vosaltres, catalans. Benvinguts a l'Alguer. Gràcies. Aveu visitat l'Alguer
Io credo che vosaltres, visitanti l'Alguer, aveu trobat un bocí de Catalunya. El municipi de l'Alguer és treballant perquè se puguin intensificar els rapports sota l'aspecte cultural, ma sense el canti de fer-ho també sota l'aspecte econòmic. En nom de tots, donar-vos gràcies per aquesta benvinguda tan maca que ens doneu els catalans. Tan bonica. Tan bonica, perdó. Que no podem dir maca. Sense voler, amb ganes de ser amables, fem la relliscada. Els lligams entre l'Alguer i Catalunya s'han mantingut i potenciat en els darrers anys. Actualment l'Alguer està agermanada amb Tarragona i Palma i està tan sols a 50 minuts d'avió de Barcelona, per la qual cosa la tenim molt més propera del que pot semblar. Fins aquí el programa d'avui. La setmana que ve parlarem de l'únic poble de Catalunya que pot convertir-se en una vila nudista. Veurem uns quants avis que fan moltes coses i no tenen temps d'avorrir-se, fins i tot es llencen en paracaigudes. I per acabar acompanyarem els alumnes adolescents d'una escola al sempre desitjat viatge de fi de curs a París.